mi el cau és que és molt difícil explicar-ho o sigui, no es pot definir una paraula, saps? És que és infinitat de coses. El cau és amor. El cau, per mi, és durant tota la setmana anar esperant que arribi el dissabte amb ànsies i veure la teva segona família. Bueno, per mi el cau és sobretot un lloc on pots estar amb els teus amics i on fas molts amics nous perquè realment coneixes molta gent nova. El cau és un aprenentatge cap a un món millor. És com la meva segona família perquè sempre he estat aquí i m'han ajudat molt. Un lloc on fas amics i pots fer el que vulguis perquè ningú et dirà que està malament. Per mi el cau és una família. És camaraderia. És un espai en el qual les persones poden conviure col·lectivament i, per tant, aprendre a gestionar tots els conflictes i totes les situacions que surten en la vida col·lectiva. És un lloc on pots disfrutar de la teva segona família i ser tu mateix. És fer amics i divertir-te. És com un ecosistema, per dir així, que tothom cuida de tothom. El cau per mi és, no sé, és la meva vida, és on he crescut i ho és tot per mi. Amistat. Amor, sentiments i experiències. El cau per mi és un lloc on pots ser tu mateix i desfogar-te del que passa cada dia durant la setmana i passar-t'ho molt bé amb els teus amics. És tantes coses, és algo que crea un vincle entre la gent de l'agrupament inexplicable. Estic aquí des de Follets, que va ser una unitat superxula. Jo, sobretot, recordo les nits de campaments quan plovia. Ser follet implica descobrir un món nou, implica entrar al cau, que per tots els follets que entren és una cosa radicalment nova, i implica ser conscient de les necessitats pròpies individuals. Ser follet és com, no sé, és com ser molt salvatge, perquè totes les coses que no t'ensenyen a l'escola les acabes aprenent al cau i, a més, ho aprens d'una manera que és com que estàs jugant tota l'estona i t'ho estàs passant bé. Ens anem a la neu i també ens anem de campaments a l'estiu i a la primavera. No sé, són energia, són amor, són innocència, no... És com que viuen en el món de, no sé, en el seu món de follets. Un lloc és també ganes de no parar i de ser inquiet. Fer malifetes, ser trapella, passar-s'ho bé. De llops me'n recordo sobretot de la Mogollops. Crec que va ser el segon any de llops que la ruta es va fer una miqueta més llarga del que tocava, perquè el Jordi es va perdre. Ser reller és créixer, és desenvolupar-te dintre d'un grup, és fer nous amics. És sobretot aquest companyerisme amb tot el grup. Un pas cap a la maduresa i saber ja ben bé qui ets o com vols ser. Per mi ser reller és aprendre a créixer molt i molt ràpid dins d'un grup d'amics. Quan vaig començar a ser persona, es podria dir. Quan vaig començar a aprendre com comportar-me amb la gent. Per mi ser pioner és créixer com a persona i veure més enllà de què és el cau. Que et fan plantejar-te coses de la vida de veritat i comences a créixer com a persona i a conèixer què és el món. És que és pura energia. És pura energia a l'hora de conèixer el món, a l'hora de saber més, perquè són ments
inquietes perquè tenen les coses clares, poden saber més o menys, però tenen bastant clar qui són i què volen, però no es queden aquí. Comences a adonar-te de com va tot el món i és quan comences a reflexionar perquè fem les coses d'una manera i no d'una altra. Jo sóc de Cau. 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 I tu?